Catalunya no és obligatori obtenir el permís de la comunitat de propietaris per posar-te un punt de càrrega elèctrica pel cotxe a la plaça d'aparcament. El que sí que és obligatori és comunicar-ho a la comunitat que ho faràs. Primer de tot, si comences a zero, cal fer un projecte o memòria tècnica per un tècnic especialitzat i homologat. El projecte tècnic el que mirarà és la dimensió de la instal·lació i si cal o no demanar més potència d'electricitat. També es mirarà si la plaça d'aparcament està associada a un veí que resideixi també a l'edifici i tingui el propi comptador elèctric. S'ha d'enviar la documentació a l'administrador o al president de la comunitat com a mínim 30 dies abans de començar l'obra. I un cop ja s'ha fet la instal·lació, cal enviar a l'administrador de la finca o al president un certificat conforme ja s'ha finalitzat la instal·lació de recàrrega elèctrica. Vols instal·lar un punt de recàrrega elèctrica a la teva plaça?